A Temps de Llibres, tub d'assaig. There ain't no cure, there ain't no cure, there ain't no cure for love. Obrim un nou tub d'assaig. Avui la Gemma m'ha demanat que, a banda de la sintonia habitual, posi aquesta música del Leonard Cohen. I és que crec que avui la Gemma ens vol arribar al cor. Bona tarda, Gemma. Què ens expliques? Hola, bona tarda, Antonio i oients de Temps de Llibres. Una mica agafat pels pèls, però direm que, contràriament al que canta Leonard Cohen, que no hi ha cura per l'amor, en aquest tub d'assaig direm que sí, i ho farem a partir del llibre Democràcia i cura de la nord-americana Joan C. Tronto. Ella va escriure el llibre fa una desena d'anys i ens ha arribat en català gràcies a Raig Verd. Cuidar és un tema enorme que s'ha anat fent cada cop més rellevant, gràcies a pensadores com ella i, és clar, per les necessitats de la societat. I com és això de cuidar un sistema democràtic? Perquè segurament no és com a l'època feudal o a la prehistòria. Doncs tampoc és que sortim gaire ben parats. La Joan comença fort quan diu que la teoria democràtica interpreta de manera errònia els ciutadans i les seves vides. Per què? Doncs perquè sobrevalora la vida dels ciutadans com a treballadors i la devalua com a persones en les relacions de cura. Sembla que no siguem conscients que no només tenim necessitat que ens cuidin quan som petits, quan estem malalts o quan ens fem vells. En realitat, tots cuidem i som cuidats al llarg de la vida. Per tant, les polítiques democràtiques haurien d'actuar en conseqüència, diu ella. De fons, hi ha una ètica feminista que considera els humans com a éssers relacionals i no com a illes independents. Però vivim en una societat de mercat que, com dèiem, posa en el centre el valor del ciutadà com a treballador. I el valor de cuidar. L'autora ens recorda que a partir dels 10 mesos els nens ja intenten, per imitació, donar de menjar qui els alimenta. Ja hi ha una empatia allà. Però també diu que no es tracta de tenir cura de, sinó de tenir cura amb. La preposició és amb. Sense oblidar les qüestions de gènere, de classe, etc. que va analitzant ella al llarg del llibre. Per exemple, s'ha comprovat que, com en totes les feines, cal aplanar les jerarquies en les residències de gent gran. És a dir, que en les residències els residents puguin prendre decisions, el personal estigui ben empoderat i hi hagi una relació entre ells. Una pregunta que ens podem fer també, com es planteja Victòria Camps, que vaig tenir la sort de tenir de professora a l'Autònoma, en el seu llibre La societat de la desconfiança, és si els humans cuidarem millor que les màquines. Podem pensar que sí, crec que sí, per la capacitat d'empatia que tenim en principi i per una qüestió que no sempre associem a les cures i que és la llibertat. Em sembla molt estimulant quan la nord-americana diu que és la nostra capacitat de tenir cura i de comprometre'ns el que ens fa realment lliures. És a dir, no és que ens desliguem de totes les dependències, no? Que seria una idea potser més masculina de la llibertat. En definitiva, vaig acabant. Democràcia i cura defensa posar la vida al centre i donar temps, espai i recursos a les cures. I no és fàcil perquè, ja ho sabem, al centre hi tenim el mercat. I, afegeixo jo, cuidar vol molt de temps. Però si ens apropem a aquesta idea, a aquesta societat, les nostres vides, que bàsicament són relacions, segur que tindran molt més sentit. Moltes gràcies, fins aviat i, no puc evitar-ho, cuideu-vos i cuideu. Gemma, i amb el teu permís, jo afegeixo, deixeu que us cuidin. I sempre millor, clar, amb Leonard Cohen. I tant, moltes gràcies, Gemma, i fins al proper tub d'assaig. There ain't no cure, there ain't no cure, there ain't no cure for